És el record estrella de l'illa, una barqueta menorquina de clauer, d'imant o de punt de llibre. Tothom se'n vol endur una. Per a les amigues, per al nieto, per a la vecina, per a... Pues qui sigui. El procés per fabricar aquestes barques és el mateix, exactament igual que per fabricar les grosses. Aquest taller va ser pioner i va crear l'imant a barca. Va començar a fabricar-les fa més de 20 anys, aprofitant els retalls que sobraven, i ara en fabriquen a milers. I també els han copiat a milers. Vaig tenir un fallo mentre estava amb una plantilla que és Menorca, un dels pals de CM, i me va fer una falla. Però bueno, com que es veia bé, vaig deixar, li deixaré una temporada així. Va agafar una barqueta nostra, s'ho van endur, no sé qui va ser, s'ho van endur, i quan van tornar, quan van venir la pròxima temporada, mos havien copiat aquest fallo que teníem. El bon fer que requereixen aquestes miniobres d'art passa desapercebut, però la seva versatilitat no té final. Que guai!